Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida. Hola, molt bona vesprada. Estem ací, un dia més, en el Mirador d'Esborja, que és darrere de l'Ajuntament de Gandia, un espai fantàstic. En venim ací perquè avui, divendres, volem acabar la setmana parlant del que ocorrerà demà ací a Gandia a motiu d'aquesta celebració de la no gala de l'esport. Sí, perquè esta setmana, i si ens han acompanyat, ja hauran vist que parlarem amb Lídia Morán, regidora d'Esports, i amb el tècnic del Departament d'Esports de l'Ajuntament de Gandia, Toni Deusa, per a parlar del que va ocórrer com a alternativa, el que ocorrerà demà dissabte, com a alternativa d'aquesta gala de l'esport, que havia de ser la 42a edició, però finalment no podrà ser. Haurem d'esperar fins a l'any que ve, però volem conèixer més el treball que s'ha fet, perquè es va dir que Teresa Forest a casa estava més que implicada. Jo he quedat així en el convidat, que crec que ja ens acompanya, el coneixeran. Bona vesprada, Marc. Bona vesprada. Bueno, esta mañana sí esperamos, ¿no? Está preparadíssim. No, ha sigut natural, natural com la vida misma. Escolta, responsable d'esports d'esta casa, Teresa Forest, Grupo Radio Gandia, en Radio Gandia Ser. Ja vam parlar amb Lídia Morán, vam parlar amb Antoni Deusa, d'aquesta no gala que serà demà dissabte, però hi haurà festa, no?, com a homenatge dels esportistes. Això no faltarà. Evidentment. Serà un dia, a més, que Telesafor més que mai serà la televisió de l'esport, com estem demostrant últimament, sobretot en temps de pandèmia, perquè començarem la vesprada amb un directe del futbol, del Club de Futbol Gandia, en el Guillermo Lago. A quina hora comença aquest directe? Començarà al voltant de les 4 de la vesprada. Immediatament després, pegadet, ens anirem enfront al pavelló del poliesportiu de Gandia, al pavelló municipal, per a veure un partit del Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia, que també emetrem en directe. Aquesta setmana han hagut dos cites en el bàsquet. Efectivament. Primer, uno que es va disputar ahir, que el van fer en directe també front al líder, i un altre que farem demà en directe també en Telesafor. Immediatament després, quan acabem este directe del bàsquet, immediatament donarem pas a un reportatge que hem fet jo crec que amb molta estima, molt de carinyo, per a l'esport de Gandia, l'actual, el passat i també el futur. Lídia i Toni ja es van comentar un poc aquest curt que serà aquest homenatge a totes les persones, no només els esportistes, perquè també hi ha tècnics, entrenadors, molta gent que està involucrada en l'activitat esportiva. Això completarà, perquè heu treballat durant aquests dies, aquestes setmanes, podria dir, Santi, el teu company Santi Roca i tu, heu treballat de valent per a fer entrevistes a personatges que apareixeran en aquest vídeo demà dissabte, no? Efectivament. Com està la tria o com s'ha gestionat i s'ha treballat? Bueno, la tria és complicada perquè sabem, igual que els passa als tècnics d'esports i als del Servei d'Esports de Gandia, els costa moltíssim elegir els millors esportistes de l'any, cada any, 42 edicions, no hem d'oblidar la xifra perquè són una barbaritat d'edicions. Igual que els ha costat a ell, ens ha costat a nosaltres fer una tria d'una representació de l'esport de la ciutat i també de les institucions municipals, evidentment, dels representants municipals de la ciutat. I el que hem volgut escollir és fer aquesta tria començant per els esportistes olímpics. Al final, els Jocs Olímpics són, diguem, la fita més important de l'esport arreu del món. I nosaltres tenim la sort, Gandia té la sort, de comptar fins a 6 persones que han participat durant molts anys, durant tota la història, en Jocs Olímpics. Estem parlant des dels Jocs Olímpics de Múnich, la dècada de 70, fins als últims Jocs Olímpics de Rio de Janeiro, en 2015. És més, un dels que participa i dels que mostrarem és Héctor Cabrera, que ja té el passe, ja té assegurada la seva plaça en els Jocs Olímpics de l'any que ve, Jocs Paralímpics en aquest cas, en Tòquio, que deurien haver sigut en 2020, però al igual que la gala de l'esport es van suspendre i es faran en 2021. Així doncs, hem agafat a tots els que hem pogut, perquè no tots estan disponibles i prop de Gandia
per a parlar amb ells, aquests atletes olímpics, com són José Andrés Ibáñez, com és Toni Andrés, com és el propi Héctor Cabrera, la regidora d'Esports de Gandia, Lídia Morant. Hem parlat amb ells de la faceta esportiva, de la seva experiència en els Jocs Olímpics, de què els va portar a guanyar, perquè tots ells han guanyat la gala de l'esport, de què els suposava també sentir-se campions, perquè sembla, moltes vegades pensem que la gala de l'esport és un guardó secundari, és un guardó que, bueno, pues me'l donen, quina alegria. No, quan parles amb els esportistes que han guanyat i han sigut millor esportista de Gandia, reconegut per la gala de l'esport, senten un orgull d'haver guanyat aquest guardó. El tenen en casa, en un mimo, quasi, en un carinyo tan gran, quasi, pues, com algunes medalles o alguns trofeus de campionats europeus, mundials, nacionals i demés. Clar, perquè podríem dir que estos premis de la gala de l'esport, aquests reconeixements, no és només per la trajectòria esportiva que sí, però també són premis de molta estima, no? Que això és important per la ciutadania, per la societat i per els mateixos companys del gremi esportiu, podríem dir. Llavors, aquesta doble faceta que s'ompli. Efectivament, els premis, i és una de les preguntes que resoldrem també en este reportatge, li preguntem a Lídia Morant, a Toni Deusa, precisament quina és la forma d'escollir al millor esportista i a la millor esportista de l'any, perquè, com dic, són molts els candidats. Ells el que fan és rebre uns currículums de la temporada de l'any, en este cas seria del 2020, no ha pogut ser perquè no han hagut competicions, com bé sabeu. Per tant, l'any que ve, el 2021, agafaran el currículum del 2021 de tots els esportistes de Gandia que es presenten i ahir ja fan una criba. I el que sí que és de veres és que no reben uno o dos, en reben molts, en reben desenes de currículums i tots ells podrien ser perfectament campions d'esta gala de l'esport. Al final ha de ser un masculí i un femení, evidentment, sempre n'hi ha un guanyador, però sí que n'hi ha moltes mencions a altres esportistes que també mereixerien guanyar. Faria falta moltes edicions. Estàs parlant del grup dels Olímpics, podríem dir. Abans de continuar amb més perfils d'aquestes entrevistes, perquè anem a contar a tota la gent que està escoltant-nos, que està veient-nos, el que va ocórrer de baix de contingut, però abans de canviar de categoria, per dir-ho d'alguna manera, de convidats d'aquest magnífic programa de demà, que podran veure en Telesafor, després del directe, del partit, podem avançar per a fer gana algun tros de declaració d'algun d'aixòs olímpics que podem veure demà? No sé. Que es nota que eres de la casa, ese favor. Bueno, anem a fer una xicoteta mostra, xicoteta, eh? No, sí. No ens empassem, que no volem fer spoiler. No, anem a fer l'espoiler del reportatge, perquè de veres que jo crec que ha quedat molt bé i els agradarà a tots els que el veguen. Però sí, anem a fer una xicoteta mostra de fragmentets d'alguns dels, precisament, dels atletes olímpics que hem tingut així a la ciutat. Perfecte, ho veiem. Bueno, por supuesto que es un orgullo. Grandes nombres como Lidia o como Ibáñez, es un honor, ¿no? Porque al final son también dos deportistas que han estado en los Juegos y para mí es todo un orgullo. Ojalá llegue a ser tan grandes como ellos, pero bueno, todo se verá, ¿no? Dicen que aún queda mucha carrera por delante. Sí que tengo una estantería dedicada exclusivamente para la gala del deporte, porque fui muchas veces galardonado, no recuerdo si 5, 6, 4, además de otras tantas menciones especiales. Allí estaven, Marc, algun dels olímpics que hi seran, així és que no se poden perdre. Bueno, olímpics i també esportistes no olímpics, que també tenen pressuposat aquest reconeixement en el context de la gala de l'esport de Gandia. Més perfils de gent que apareixerà en aquest programa demà dissabte. Bueno, sí, evidentment, no sols les de les Olimpiades viu l'esport, i més en una ciutat com... Si por així estaria mal la cosa. Estaria complicat. Sí, hi ha molts esportistes que no han sigut olímpics, són entrenadors, són persones que han guanyat nacionals, europeus, inclús que han participat en mundials amb molt bona posició en la classificació, i tots ells es veuran més o menys representats, i també intentem fer una barreja de diversos esports. No parlem sols d'atletisme pur i dur, apareixerà la natació, apareixerà l'halterofília, bueno, fem un xicotet repàs d'algun dels esports més importants de la història de Gandia. Però a part dels esportistes, com bé dius, jo crec que l'esport d'un municipi, sigui Gandia o sigui qualsevol municipi, jo crec que del món, ha d'estar ben respaldat per les autoritats municipals. Sí. És necessari que la regidoria d'esports a nivell municipal i després també la direcció general a través de la Generalitat Valenciana, en el nostre cas, respalden a l'esportista, perquè este necessita viure també, i necessita menjar, i necessita tindre, pues, unes beques d'alimentació, d'estudis, d'entrenaments i de més.
I aquesta part s'encarrega precisament en Gandia, Lídia Morant, que ja també l'hem vista com a olímpica, però també hem parlat en ella com a regidora d'esports, i ella està orgullosíssima, tant de les instal·lacions que a poc van millorant-se, com dels esportistes que practiquen esport amb elles. També hem parlat amb Josep Miquel Moya, director general de la Generalitat Valenciana, director general d'esports, evidentment, sí, de la Generalitat Valenciana, que tenim la sort, a més, de que és gandià, és una persona d'ací de Gandia, i sempre, doncs, bueno, té aquesta xicoteta estima extra, no?, a la nostra ciutat. I ell sempre participa de la gala de l'esport, abans, quan era també regidor, i ara com a director general en la Generalitat. Amb ells hem parlat de l'esport adaptat, posant el cas d'Héctor Cabrera, de Quim López, de molts esportistes que estan demostrant que l'esport adaptat cada vegada és més d'èlit del que ens pensem. Hem parlat de les instal·lacions municipals, hem parlat de les ajudes que reben també tots els esportistes, evidentment, i un any com este, i tenint el problema de la suspensió de la gala, hem parlat també de la pandèmia i de com ha afectat la pandèmia del coronavirus a l'esport. I per sort, i això sí que puc avançar-ho, i és algo del que em sent molt orgullós a nivell comarcal, que és al final també el nostre àmbit d'acció, no? Em sent molt orgullós dels pocs casos, molts, molts pocs casos de rebrots a nivell esportiu que ha hagut en la comarca de la Safor. Podem estar molt tranquils perquè clubs i esportistes i entrenadors, evidentment, són conscients de la problemàtica i estan fent tot el que poden per a evitar també que la pandèmia vagi a més. I a Gandia en concret, i a la Safor en general, podem estar orgullosos de les actuacions de tots ells. I d'això es parla també en aquest reportatge, evidentment, perquè volem contar per què s'ha suspès esta, la que hauria haver sigut la 42 gala de l'esport. Clar, evidentment, respecte a aquesta situació de la pandèmia que ha trastocat tota l'activitat esportiva, després ahir en el programa, tant Lídia Morant com Toni Dossas comentaven del sobreesforç i lo complicat que ha sigut gestionar des de març, des de l'obertura del confinament, fins ara, fins actualment, esos espais, no?, per a realitzar esport, que ha sigut molt, molt, molt complicat. Clar, nomenem a Lídia Morant, nomenem a Toni Dossas, jo crec que parlar de Toni Dossas és parlar de paraules majors com a tècnic de l'àrea municipal d'esports de l'Ajuntament de Gandia. Quan vam parlar amb ell, clar, li diem un poc l'evolució de la gala de l'esport en 42 anys, imagina't si ha plogut, i es parlava dels espais on s'havia fet d'aquella primera, crec que va ser l'any 78, d'aquella primera gala. No recorde bé on ens va dir que es va celebrar, però parlava de l'evolució i parlava i es notava que era passió absoluta per l'esport, per la gestió esportiva i com a tècnic d'esport. Mira, aquella primera gala, la que estaves comentant, es va fer en un local que ara mateix és un supermercat al Passeig de les Germanies, crec que es deia Sala Delfín o algo semblant així, i es va fer la gala, com bé dius, en el 78. Toni Deusa porta relacionat amb l'esport de Gandia des del 83. Ininterrompudament, fins al 2020, Toni Deus ha estat relacionat d'una forma o una altra amb l'esport. Ara com a tècnic de la regidoria i també com a director del servei d'esports o responsable del servei d'esports de Gandia. Si parles d'esport a Gandia, a nivell almenys tècnic i de representació municipal, és impossible no parlar amb Toni Deus per dues raons. Una, pel que acaba de dir, per aquesta llarga experiència que té, sí, sobretot també en el poliesportiu, en les instal·lacions municipals, en l'antiga Fundació d'Esports de Gandia, actual Servei d'Esports, això per una banda. I una altra, perquè tots els esportistes de Gandia, tots, tenen una foto feta per Toni Deusa. O sigui, Toni Deusa sabem que és un gran aficionat a la fotografia, sí, ja no sols a la fotografia esportiva, sinó en general, no? Però tots els esportistes... No n'hi ha, no ha concurs fotogràfic que es perda. És més, mira, jo crec que pot ser... La veritat que no sé si la idea ha sorgit d'ell, però precisament un dels events que també s'està fent i que es pot veure també a Gandia és aquesta exposició fotogràfica de l'esport i la pandèmia que està al Passeig de les Germanies i que precisament, doncs, bueno, alguna d'ell ja també... en este mural. Toni Deusa, com dic, és una de les persones més importants i una de les persones que ha viscut més de primera mà l'esport i la gala de l'esport a la ciutat. I si els sembla, mira si sóc bona persona... Que vas a donar-nos un caramelet. Sí. Anem a veure un xicotet fragment, unes dues frases només, Diu dos, diu quatre o dos preguntes.
del que ens ha contat Toni Deusa també, de tota aquesta història de la Gala de l'Esport. Perfecte. Bueno, la Gala de l'Esport és una cita anual importantíssima per als esportistes. És jo crec que la major festa de l'esport que es pot fer així en la ciutat de Gandia. És un reconeixement a tota la tasca que durant tot un any, no sols els esportistes, perquè n'hi ha que reconèixer la tasca que fan els esportistes, els tècnics i fins i tot els membres d'aquesta directiva que fan possible que els clubs i que tot el que és l'estructura del teixit associatiu funcione. Bueno, ahí estava Toni Deusa. Demà més, totes les declaracions al complet. I clar, estem repassant un poc, avançant, quins són aquests convidats que apareixeran en aquest programa especial demà de la no gala de l'esport, recordem, perquè la 42a edició es vota, haurà d'esperar fins al 2021. Clar, també com a dona suport a l'esport, representa també l'esport, practica esport, la màxima responsable política municipal, Diana Morant, sí, havia d'estar també demà en aquest programa especial d'aquest any amb no gala de l'esport. Sí, evidentment, no podíem deixar-nos de banda a Diana Morant per diversos motius. Uno d'ells, perquè, i li ho preguntem directament, el paper que té l'esport per a l'expansió turística del nom de Gandia, de la marca Gandia, per totes les parts del món. Hem de tindre en compte que en l'últim any, sols pensant, entre el 2019 o al voltant del 2018-19 i 2020, el nom de Gandia ha arribat a estar en Rio de Janeiro, i ha arribat a estar a l'altra part del món, en Dubai. Perquè atletes de Gandia o entrenats en Gandia han estat en eixos jocs del món representant la nostra ciutat. Per tant, el nom i la marca Gandia es maneja per tot el món en totes les competicions dels diferents esports gràcies a l'esport. I això, evidentment, qui més ho nota al final és l'alcaldessa de Gandia, Diana Morant, quan va a Fitur, li pregunten, Héctor Cabrera, grandíssim esportista, Juan Viescolano, grandíssim entrenador, que el coneixen en totes les parts del món on hi ha atletisme, on hi ha llançaments. I per tant, volíem parlar amb Diana Morant d'eixa part i també de com viu ella, perquè Diana Morant té una part, com a alcaldessa de Gandia, una part molt important en la gala de l'esport quan es fa, no la d'este any, evidentment, però des del 2015, que va entrar Diana Morant al govern fins a que estiga, l'alcalde o alcaldessa de Gandia, en este cas Diana, és l'encarregat de donar el guardó al millor esportista i a la millor esportista de Gandia. Li preguntem precisament per això, perquè jo crec que no és baladí, no és una xorrada donar un guardó d'aquestes característiques. I jo crec que emociona, i precisament això li preguntàvem, i sentiran la resposta, com Diana Morant s'emociona explicant, bueno, pues, que és el moment culmen de la gala, és precisament este. Al igual que des de que ha entrat també este govern a la ciutat, s'ha fet una forma diferent la gala, fent les tematitzades, fent bueno, pues, la gala dels contes, la gala del cine, hem vist diversos anys... És un espectacle, espero, sí, atractiu. Efectivament. I un any en concret, concretament el 2015, es va fer un homenatge molt, molt sentit, molt volgut, a una de les persones més importants de la història d'aquest esport, com és Toni Herreros, entrenador d'atletisme que estava relacionat amb el club d'atletisme Sa Forteica, i precisament hem sentit a diverses persones, sense nombrar-los nosaltres, com ells i elles han dit que un dels moments més bonics de la història de la gala ha sigut aquest homenatge que es va fer a Toni Herreros. I precisament Diana Morant també recorda aquest moment com un dels moments més bonics de tota la història de les que ella ha viscut com a alcaldessa, però també anteriorment com a esportista i com a regidora quan ho era. Bueno, és un plaer entrevistar-te. Menos mal que quan li vas dir que si podia passar per ací pel magazín divendres, el dia abans de la no gala de l'esport, a contar-nos alguna cosa, és que no puc contar res. Menos mal que no podies contar res. S'agraeix, la veritat, perquè podem avançar i obrir gana a la gent que perquè s'ha quedat molt per contar. Demà, recordem, quan comença el directe del bàsquet en Telesafor i per streaming en la web telesafor.com, i a partir d'ahí... Mira, demà tenim, com deia, un dia dedicat, o almenys la vesprada dedicada a l'esport. A les 4 de la vesprada comencem eixe directe al Guillermo Lagüe, Santi Roca i jo, amb els nostres col·laboradors, per a fer en directe el partit de futbol, al voltant de les 4 i quart. Una vegada acabe el partit, immediatament anirem corrent, sobretot els tècnics, dels que des d'ací, bueno, imagina que tu també estem orgullosos. Som conscients del treball que fan. El treball que fan, i este cap de setmana més encara per això, perquè són dos directes en dos punts diferents, en una hora de diferència. Per tant, quan acabem el futbol anirem al pavelló,
farem el directe del bàsquet. Esperem contar dos victòries dels nostres dos representants de la màxima categoria de l'esport col·lectiu, com són el Club de Futbol Gandia i l'Àngel Vision. Farem el partit de bàsquet. Espero poder treure-li dos parauletes a Víctor Rubio si ens dona temps després del partit. I una vegada passi això, donarem pas, al voltant de les 9:30 serà, a este reportatge. Hem de mencionar que des de l'Ajuntament de Gandia també s'ha fet un curtmetratge que es diu La cita de gala, sí, que bueno, està, ja hauran pogut veure el tràiler també a través de les xarxes socials. És un curtmetratge rodat al Teatre Serrano, que hauria ser el lloc on es fa la gala de l'esport. Molt xulo, La cita de gala, torna a mencionar, i que nosaltres, al finalitzar totes les entrevistes i tot el reportatge, donarem pas precisament a este curtmetratge, i així arredonirem el que és la vesprada dels esports. I recordar que ara més que mai en la pandèmia, és una frase que m'he clavat en el cap en els últims mesos perquè considero que és molt important, ara més que mai està important l'esport a les cases de les persones que no poden veure l'esport en directe. Així que ara més que mai té les afores la televisió de l'esport en molta diferència. Així és, sempre ho portem a les seues cases a través de Telesafor. Bueno, enguany diem no tenim la Nogala, la 42 edició de la Gala de l'Esport haurà de ser el 2021, esperem que tot vagi bé i pugui ser així. Sé que estàs molt trist, especialment tu, perquè no s'ha pogut celebrar la Gala de l'Esport enguany, i per no veure com donaven el premi al millor esportista de l'any. Sí, sí. Sabem que estàs molt, molt trist per això, no? Sí, sí. Podràs aguantar l'any que ve. Jo la veritat que tenia filtrat el nom del millor esportista d'este 2020, sens dubte era Daniel Ardit, per tot el que fa per l'esport. Bueno, no estic per premi, ni molt menys per a uno de l'aspecte esportiu. No, fora bromes. Bueno, deixa-ho córrer. Fora bromes, demà dissabte, dos cites en directe, bàsquet, futbol, i després eixa celebració d'homenatge als esports i a tota l'activitat esportiva i tot el que envolta ese món esportiu a Gandia, i tot a través de Telesafor. Bueno, enhorabona a tu i a Santi per aquest treball que heu fet durant tots aquests últims dies, setmanes, que demà podem disfrutar-ho. Gràcies, Marc. Moltes gràcies a vosaltres per deixar-me contar-ho tot, també. Sí, com si està creixent a casa. Sí. Bueno, posem el punt final d'este magazín. No se ho poden perdre demà en Telesafor i en la web telesafor.com. És especial de la gala de l'esport perquè no es podien quedar sense aquesta celebració esportiva. Així, en la televisió de Gandia i la comarca. Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo, i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida.